Quan vivim un moment crític, experimentem un alt grau de sofriment. Són moments en els quals podem necessitar professionals ben formats, amb eines i recursos que ens ajudin i acompanyin a afrontar el patiment. Altres persones també ens poden donar suport en aquestes situacions, però no sempre tenen la formació específica per fer aquest acompanyament. Per si en algun moment tenim al costat una persona en situació de crisi, us presentem unes pautes comunicatives que poden ser d'ajuda. Aquestes pautes sorgeixen de l'experiència i la formació dels voluntaris que tenen el telèfon de l'esperança. Un voluntariat que dia rere dia escolta persones que viuen situacions de crisi personal, familiar, relacional o laboral. Viure una situació de crisi comporta un fort desgast emocional. Quan a la vida succeeixen fets importants que ens afecten negativament, el nostre equilibri trontolla, es fa fràgil i la sensació de benestar se'ns esmicola. Hem de fer un esforç per adaptar-nos a la nova situació. Això fa que ens sentim confusos, estressats i preocupats. És en aquests moments quan més necessitem que algú ens escolti, ens ajudi o acompanyi en el procés d'elaboració de la nova situació per aconseguir superar-la. El primer que hem de tenir ben present és la necessitat d'oferir la millor atenció possible a la persona que viu un moment crític. Hem d'oferir-li una comunicació eficient perquè se senti escoltada i acompanyada. Una eina de comunicació bàsica per aconseguir-ho és l'escolta empàtica, és a dir, procurar posar-nos al lloc de l'altre i entendre els seus sentiments. Escoltar de manera empàtica requereix temps i paciència. Ens hem d'oblidar de presses i rellotges. Hem de procurar un entorn tranquil que permeti la confidencialitat necessària, evitant interrupcions externes per facilitar el diàleg. Hem d'estar molt atents, deixar parlar, escoltar sense aconsellar què ha de fer o què no ha de fer la persona afectada. Hem de respectar les seves idees i sentiments. No hem de jutjar mai la persona ni les seves accions. Amb l'escolta empàtica aconseguirem posar-nos en el lloc de l'altre i comprendre com viu el que li està passant i així poder actuar en conseqüència. El llenguatge corporal també forma part de la comunicació i n'hem de tenir bona cura. Mirar els ulls, assentir amb el cap i mantenir una postura amatent, propera, són els grans aliats de l'escolta empàtica. Una altra eina fonamental és la veu. Regular la intensitat, l'entonació, el ritme i respectar els silencis ens ajuden a donar suport, encara més i millor, al qui escoltem. I si som nosaltres qui donem suport a algú que es troba en aquestes situacions, hem de tenir ben present que cal que tinguem cura de les nostres emocions per no sentir-nos afectats. Estarem més protegits si ens trobem en un moment d'estabilitat emocional i ens sentim tranquils. Si sabem com hem d'actuar, podrem oferir un bon acompanyament. L'èxit de la nostra tasca vindrà donat pel fet de ser capaços de gestionar les nostres pròpies emocions i de disposar d'un bon assessorament per a aquelles circumstàncies que requereixin més atenció. Conèixer tècniques de relaxació resulta molt útil. És fonamental que ens formem i que practiquem els recursos comunicatius. Recordem les eines bàsiques que ens serviran per ajudar. L'escolta empàtica, conèixer què implica viure una crisi i saber com gestionar les nostres emocions. Perquè ajudar els altres implica tenir cura de nosaltres mateixos. Al telèfon de l'esperança sempre hi trobaràs algú que t'escoltarà amb el cor.